Taüll, un poble amb encant de Catalunya i també un dels 10 pobles seleccionats per formar part del projecte europeu Charm. Situat a la Vall de Boí, un municipi amb molts atractius turístics. Un d'ells, i potser el més important, el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, on podem trobar quantitat d'estanys. El Parc Nacional d'Aigüestortes és molt important per la Vall de Boí, pel poble de Taüll, ja que es pot gaudir de la natura, tant com esportistes d'èlit com persones amb discapacitats. El parc es troba entre un laberint de muntanyes que conflueixen a la zona alta. Aquí al parc tenim prats alpins, tenim cascades que es veuen. L'any passat vam rebre el certificat de Starlight, per lo que gaudim de molt poca contaminació lumínica i és un lloc espectacular per veure estrelles, constel·lacions, llunes. El conjunt romànic, patrimoni de la humanitat, també un altre dels actius importants de la Vall de Boí, esglésies romàniques que donen entitat i valor als nostres pobles, també a Taüll. Les esglésies també tenien utilitats vàries, una funció religiosa, evidentment, però també era un lloc segur, era un lloc de refugi. Es pot veure que són materials d'extracció local, que són fàcils de trobar aquí directament, com seria la pedra de granit, l'esquist i el morter de calç que s'elaborava per poder fer la pintura al fresc. A Santa Maria també hi havia pintura mural a tota l'església, encara que no s'ha conservat tota. Una bona gastronomia, basada sobretot en carns ecològiques. La ramaderia nostra costa d'uns 100 caps de vaca bruna dels Pirineus, que és la raça autòctona catalana, declarada en perill d'extinció. Aquí l'únic que fem amb la llet és alimentar els nostres vedells. Tot l'estiu les vaques estan amb total llibertat a la muntanya. El que és venda de proximitat, nosaltres ho hem fet sempre, i el més simple possible per aconseguir una carn perfecta. Més de 100 quilòmetres de camins uneixen els pobles de la Vall de Boí. Decidimos montar una tienda de alquiler de bicis eléctricas porque yo creo que es un producto que casa muy bien con la idiosincrasia de este valle. Turismo activo, turismo ecológico. Pueden llegar a sitios inaccesibles que ni se lo imaginaría, con mucha altura, pedalear y nosotros nos encargamos de todo lo demás. Soc Anna. Soc el Fermí. Soc Ramon. Soc Roc. Encantats de rebre-us quan ens visiteu a Taüll.